Creieu que els contes de sempre ens expliquen tota la veritat? A vegades hi ha fades padrines que es queden sense filloles a les que protegir, però guanyen bones amigues. Això és La Lluna Verda. Comencem! L'última fada padrina. Hi havia una vegada, fa molts anys, una fada que es deia Flora. La Flora, però, no era una fada qualsevol. Era una fada padrina. Tenia un bon grapat de filloles escampades pel món i s'encarregava de protegir-les. No era una feina fàcil. Les filloles de la Flora es posaven en embolics constantment i la fada havia de ser molt enginyosa per ajudar-les. Hi havia, per exemple, la Violeta, una noia pobra que estava enamorada d'un príncep. La Flora li estava cosint un preciós vestit que la convertiria en la dama més bella del regne. També protegia la Dolça, una princesa que estava presonera a les masmorres del castell del seu cruel oncle. La Flora cada dia la visitava i la distreia ensenyant-li a cosir. Finalment, cuidava la Maragda, que havia estat víctima d'una maledicció en fer 16 anys i que dormia un son profund del qual només un petó d'amor verdader la podria despertar. La Flora li cantava cançons per acompanyar-la en els seus somnis. Gràcies a la cura de la Flora, totes aquelles joves van superar els seus destrets i van poder viure felices. El príncep es va enamorar de la Violeta quan la va veure amb un vestit tan bell. La Dolça va cosir i cosir fins que el seu oncle es va deixar la porta de la masmorra oberta. I la Maragda va dormir bressolada per les cançons de la Flora fins que un príncep despistat va arribar al seu castell i la va despertar amb un petó. Quan totes les princeses van quedar alliberades i felices, la Flora es va retirar a la seva caseta del bosc i va esperar que algú la tornés a cridar. Però aquella vegada va passar una cosa molt estranya. Ningú no la invocava. Cap princesa espantada, cap damisela en un parany, cap noieta desafortunada demanava la seva ajuda. «Què deu estar passant?», es preguntava. Va passar el temps i els dies es van convertir en setmanes, les setmanes en mesos, els mesos en anys. La Flora s'avorria molt i no entenia res. «Que ja no hi ha princeses que em necessitin!» Fins que un matí, per fi, va sentir una crida. Algú la necessitava. Seguint aquella crida, va creuar volant prats i muntanyes fins que va arribar al racó més fosc del bosc més tenebrós. Allà hi havia una cova custodiada per un ogre que dormia profundament. La fada hi va entrar. Al fons de la cova hi havia una jove. Seia amb el cap amagat entre les mans. «No ploris més, princesa. Els teus sofriments estan a punt d'acabar-se.» «Qui ets?» «Sóc la Flora, la teva fada padrina. Per què plores?» «No estava plorant i tampoc sóc una princesa. Em dic Rosella i estava pensant com fugir d'aquesta cova. Un ogre m'ha segrestat i no puc sortir sense despertar-lo.» La Flora va somriure. Era experta en resoldre aquella mena de situacions. «Ara vinc!» I la Flora va tornar a sobrevolar prats i muntanyes, aquest cop fins a la seva caseta. Va omplir un farcell amb el que li semblava imprescindible i va tornar a la cova. La Rosella va obrir molt els ulls en veure què li portava. «Malmelada?» «Perquè se't faci més dolça la soledat,
Aniré a buscar un príncep que s'enfronti a aquest ogre, però et porto la melmelada perquè et distreguis mentre esperes. Em pensava que m'ajudaries. Esclar. Doncs ajuda'm a fugir. No vull esperar menjant melmelada que un príncep em rescati. Vull sortir ara. Confia en mi. Fa més de 300 anys que sóc fada padrina i sempre he aconseguit finals feliços per les meves filloles. Doncs a mi no m'agrada aquest final. Penso sortir ara mateix. Ni parlar-ne. Aleshores, es va sentir un fort grunyit. Sense adonar-se'n, havien alçat la veu i l'ogre s'havia despertat. La situació s'havia complicat. La Flora va haver de prendre una decisió dràstica. Resisteix, princesa. Vaig a buscar un príncep. I va sortir volant. Per desgràcia, en la seva fugida precipitada, va caure un dels pots de melmelada. Pobra fillola, ara ni tan sols tindrà la meva melmelada per distreure's. Però no hi havia temps per lamentar-se. Havia de solucionar aquell desastre. Durant els 3 dies següents, la Flora va volar d'un regne a l'altre, buscant un príncep disposat a enfrontar-se amb l'ogre. Però no hi va haver sort. Tothom li deia que no. 3 dies després, sense haver pogut convèncer cap príncep, cap cavaller i ni tan sols cap camperol, la Flora va tornar a la cova, amb la cua entre les cames i el remordiment rossegant-li l'estómac. Què se'n devia haver fet de la Rosella? No va ser fins que va arribar al racó més fosc i més tenebrós del bosc que es va adonar que la cova era buida. No hi havia rastre ni de la Rosella ni de l'ogre. Ara sí que l'hem feta bona. Com ho faré per trobar-la? Va buscar-la tot el dia, però quan va caure la nit, es va adonar que era inútil. Havia fracassat. Havia perdut la seva protegida i ara la Rosella patiria eternament presonera d'aquell pudent ogre. Així que, abatuda, la Flora va tornar a casa. «Sóc la pitjor fada padrina del món», s'anava repetint mentre obria la porta. I aleshores, de sobte, algú li va saltar a sobre tot cridant. «La meva salvadora!» La Flora no s'ho podia creure. Allà, davant seu, hi havia la Rosella, sana i estàlvia. Duia la roba una mica esparracada, però somreia. «Rosella? Em sap tan greu! T'havia de salvar, però no veig que vaig empitjorar les coses. I ni tan sols he trobat un cavaller que et rescatés». «Però què dius? Si gràcies a tu vaig poder fugir! Quan vas marxar, vas fer caure un dels pots de melmelada. Això em va donar una idea. Vaig escampar la melmelada per terra i quan l'ogre se'm va acostar, va relliscar i va caure. I vaig aprofitar per fugir. No ho veus? Sense la teva melmelada encara estaria presonera». La Flora va sentir un alleugeriment immens. La Rosella havia pogut escapar i ho havia fet gràcies a ella. «I com has arribat fins aquí?» «He caminat bosc a través i he rebut l'ajuda d'unes velles amigues teves». Aleshores, la Flora es va adonar que no estaven soles. Les acompanyaven la Violeta, la Dolça i la Maragda. La Flora estava emocionada. «Oh, com m'alegro de veure-us! Rosella, et prometo que mai més ficaré la pota. Em deixes seguir sent la teva fada padrina?» «Flora, estaré encantada que siguis la meva amiga, però no vull que siguis la meva fada padrina. No necessito cap fada que em cuini melmelades o cusi vestits, però em ve molt de gust tenir una amiga que m'ajudi quan ho necessito i a qui jo també pugui ajudar».
A la Flora li va semblar una idea fantàstica. I aquella nit, la Violeta, la Dolça, la Maragda, la Rosella i la Flora es van posar al dia de què havien fet en els últims anys. La Flora va quedar molt sorpresa de descobrir que les seves filloles ja no vivien en castells ni estaven casades amb cap príncep, però eren felices corrent prats enllà sobre cavalls salvatges, pescant als rius, guiant ramats d'ovelles o venent fruit als mercats. Quan se'n van anar a dormir, la Flora estava contenta, perquè per fi ho havia entès. Si ningú ja no demanava la seva ajuda, no era perquè fos una mala fada padrina. Era perquè les princeses, les donzelles, les reines i totes les dones, joves i nenes del món, havien après a valdre's per elles soles, a cuidar-se entre elles i a defensar la seva llibertat i felicitat. I va sentir-se feliç de tornar a ser simplement una fada. S'havia quedat sense filloles, però havia guanyat 4 amigues molt especials. I, conte contat, ja s'ha acabat. I el llibre de contes, tancat i guardat. I feliç 8 de març.